Tinc tres nenes que tenen 29 anys, 26 i 25. Una és psicòloga, oncòloga, l'altra és telemàtica i l'altra és abogada. O sigui, cada una el seu tres noies. I m'ha sortit molt bé. Llavors, he estat treballant tota la vida treballant en 15 anys amb una companyia de seguros, va tancar la companyia de seguros i ara estic pues com de responsable amb tot el de formatges de la marca Copirineo que fabrica el Pirineu català i ara ho portem aquí a Barcelona, a tot arreu, a tots els establiments. I bueno, tinc ganes de jubilar-me, però no puc. Res més, un rex, un rabet.